Bona tarda, avui ens trobem amb un bar emblemàtic de Palamós, ens trobem al Bar Catalunya per fer l'última presentació de moment del Palamós a nivell Lluc Canós, un central que es ve de l'Olot i en principi seria l'últim reforç d'aquest any, en principi, si no és cap novetat. Deixo que en Vicenç us faci una mica de resum de les característiques de joc més o menys en Lluc. El mateix. Bé, bona tarda. Com ho veig en Jordi, Lluc ve de l'Olot. Ja fa 2 temporades que és un jugador experimentat de tercera divisió. Va estar aquesta última temporada a l'Olot, l'anterior va estar al Peralada, amb molts minuts acumulats, tot i la seva joventut. I sobretot és un jugador que el valorem perquè és un central dret, tot i que pot jugar a l'esquerra o a la dreta, també pot ocupar alguna altra posició de la línia defensiva i inclús la part de pivot defensiu o del doble pivot, d'acord? Amb Lluc hem tingut unes negociacions llargues, fruit del seu tipus de contracte estava amb l'Olot i tal, i sobretot valorem una mica el que parlàvem amb les altres contractacions, el tipus de persona que és, d'acord? Considerem que és una persona increïble i sobretot volem valorar les ganes que ha tingut de venir al Palamós, perquè la situació no va ser fàcil, més aviat tot el contrari, i tothom ha fet un esforç perquè pugui encabir-se dins del projecte i volem dir-ho i valorar-ho positivament aquest esforç que tant ell com el Palamós ha fet perquè formi part d'aquest projecte. Ara us deixo amb ell, així el coneixeu, que es defineixi una mica i el coneixeu personalment. Bona tarda, ja ho han dit tant en Vicenç com en Jordi que tenia ganes d'estar aquí, d'estar al Palamós. Ja ha dit en Vicenç, en aquest cas, han fet un esforç tots dos entitats, tant jo com a persona com ell com a ell. Com a jugador em defineix un jugador que m'agrada molt tenir la pilota, m'agrada que el meu equip sigui protagonista amb la pilota. A l'hora de defensar també considero que tinc algunes actituds bones, intento ser contundent, tot i que a vegades m'ha mancat o m'han dit que em faltava una mica de contundència, però sobretot el que he dit, m'agrada ser protagonista amb la pilota, intentar treure la jugada de darrere, que va ser un dels punts també que em va cridar molt l'atenció de Vicenç com a entrenador, que al primer moment ja que ens vam conèixer em va dir això, que el projecte d'aquest club era ser protagonista amb la pilota, ser l'equip dominador del joc i això ja és un punt que a mi m'agrada molt. I a partir d'aquí res, intentar jugar tot el que es pugui, intentar jugar al club, intentar jugar a l'equip i intentar fer una bona temporada, a nivell personal com a nivell esportiu. Lluc, has jugat amb en Bocci, coneixes encara, has jugat contra ell, sou 3 centrals per tots llocs, no sé, com ho veus, la competència i la possible titularitat? La competència ni que sigui sana, jo penso que sempre front. He estat en aquests dos equips, som estar a Peralada i a l'Olot. Penso que una bona competència, com dic, sana és una competència bona, et fa exigir més com a jugador i et fa treure el millor de tu. He estat amb en Bocci, molt bona persona, i ell les coses més importants en un equip que tenia bona gent i amb en Cano ens hem enfrontat 2 cops ja o 3 o 4 i res, això ho decidirà ell, donar el que sé fer, demostrar-ho i a partir d'aquí no hi ha res més. Suposo un temps pel retrobament amb antics companys, no? Que heu estat junts amb equips inferiors. Correcte, molt content. Coneixia molta gent ja d'aquí, també és un punt que et fa tirar més endavant, coneixes a la gent, saps que és molt bona gent, que els agrada el futbol, que els agrada disfrutar i això costa una mica trobar les coses així. Coneixia en Cornellà, coneixia en Bocci, coneixia en Litus, en Quinti, tota una tropa que són molt bona gent. I després d'altres que coneixia, que no havia tingut el plaer de convertir-se en jugadors, però vull dir, tots aquests jugadors que han estat aquí a Palamós m'he enfrontat contra ells i he sentit parlar i són els grans.
Heu fet 2 entrenaments, no sé, les sensacions i després les ganes de cara als primers amistosos, dimecres amb el Sabadell i diumenge amb l'Olot. Moltes ganes. M'agrada molt que estem tota l'estona en contacte amb la pilota, com us he dit. M'agrada molt tenir els peus, passar-la, jugar-la i veig que al ser una pretemporada no pots prescindir del treball físic, que és el que t'ha de fer tirar durant tota la temporada. Però veure que està tot relacionat amb la pilota, que fem exercicis que són molt intensos, que de manera primària, però que tu no te'n dos comptes, estàs treballant el físic amb una pilota pel mig, doncs segueix molt. I els amistosos, sí, moltes ganes si pogués triar m'agradaria ser a partit de lliga, però has de passar per aquests amistosos i no tan amistosos com l'Olot que hi és cap a Catalunya, però bueno, ja et dic, moltes ganes, també l'Olot, de trobar-me amb els companys, el Sabadell, que també és un partit molt atractiu, i ja està. En Vicenç, just abans de fitxar amb en Lluc, a l'última presentació que vau fer, vau dir que estàveu atents encara si hi havia alguna oportunitat, com ha estat en aquest cas la seva, i que això podria anar lligat a que algú pogués sortir seguit. Una decisió que encara està valorant, valorareu al llarg de la pretemporada? Sí, clar, evidentment amb l'arribada de Lluc som 23 efectius ja en el primer equip. Això comportarà alguna sortida, ja ho havíem previst amb la comissió esportiva i amb la junta directiva, i bueno, el que es tracta al final és de que el futbolista tingui minuts, pugui jugar, i si creiem que algun futbolista ha de tenir una sessió per tenir minuts, ho considerem bo pel futbolista i bo pel club. Seria algun dels del juvenil, en principi? Ho acabarem de valorar els pròxims dies perquè, com molt bé heu dit, portem 2 sessions, és aviat. Els nanos del juvenil sí, l'avantatge de conèixer-los perquè els he tingut a l'última temporada i més o menys sé el que ens poden arribar a donar, però sí que evidentment al final haurem de decidir si poden estar i tenir participació, i si no, si han de sortir perquè han de jugar, considerem que és part de la formació que han de tenir. Aquests partits que teniu ara ja la setmana que ve, tot just amb el Sabadell, després de la Copa Catalunya, una mica què esperes d'aquests partits o quina funció vols que tinguin dins de la preparació de l'equip? Bé, el que és els partits de pretemporada són la preparació que necessites per estar el primer dia de Lliga al màxim de bé possible. Al final és part de la pretemporada, aquests amistosos, i el que intentarem és acabar de conèixer algun jugador que estem incorporant, que hi hagi comparació amb la resta que també estan treballant ja amb el grup, amb la gent jove que ve. Al final és una mica conjuntar les peces per fer aquest engranatge el màxim de fort possible. El fet que un dels partits sigui competició, entre cometes, com és Copa Catalunya, fa que us ho prengueu una mica diferent, o tu ho veus tot com a preparació, diguéssim? No, a mi la Copa Catalunya em fa bastanta il·lusió, la veritat. El que passa que hem de ser conscients de que ens ha tocat l'Olot, de segona divisió B, un equip molt potent, i bueno, intentarem amb les nostres armes lluitar al màxim de fort possible per intentar sorprendre'ls o intentar, com a mínim, competir-los al màxim perquè ho passin molt malament i tinguin que esforçar-se al màxim per superar aquesta eliminatòria.